Novè dia desmuntant mites sobre la respiració. Avui, els copets al pit ajuden a treure el moc. Per sort, cada vegada ja es diu menys. Fer cops amb la intensitat que necessitaria un moc per desenganxar-se pot provocar broncoespasmes i fractures costals. I si es fa massa fluix, simplement no serveix per a res. Fa anys, el clapping va ser una de les primeres tècniques de drenatge bronquial que es van posar en pràctica i la feien servir amb el drenatge postural, esperant que la gravetat mogués les secrecions de dalt cap a baix. Però a partir de l'any 94, els terapeutes respiratoris actualitzats preferim utilitzar tècniques que modulen el flux respiratori, com el drenatge autogen, l'ELPR, l'ELGOL, l'EDIC, que respecten molt més la fisiologia dels pulmons i són molt més segures i eficaces per treure el moc excessiu de les vies respiratòries baixes. Aquestes tècniques permeten moure el moc amb més eficàcia, seguretat i control. Coneixes algú que encara fa servir els copets com a única estratègia per al moc del pit? Comparteix aquest vídeo. Salut inspirat!